el sol i el núvol. El sol viatjava per l'alegre cel, llançant els seus llamps en totes les direccions amb gran ràbia d'un núvol que li dia. Malgasta els teus llamps i veuràs el que et queda. El sol repartia els seus llamps per a tots, plantes, animals, arbres. Deixa que tot s'arregli i veuràs com t'ho arreglaran quan ja no quedi res que puguen robar-te. El sol seguia alegrement el seu viatge regalant llamps amics sense comptar-los. Sols abans d'anar-se a dormir va comptar els seus llamps i no li faltava ni un. El núvol, sorprès de ràbia, es va desfer en pedra. I el sol es va amagar alegrement el mar.